agricultors. Com heu vist, avui no és un vídeo començant al camp ni explicant res, és un vídeo diferent. Com sabeu, ja portem uns dies parlant d'això de l'influencer i avui m'acompanyareu a un dia de rodatge, vale? Avui, si us ho puc dir, no us faré ningú spoiler ni el que ha passat de moment ni el que passarà. Tota la sèrie està a la descripció, però bueno, com us explicaré una miqueta com és el meu dia a dia, veurem a gent, perquè avui a la represa estem tots un altre cop, així que, a veure, així que acompanyeu-me, anem. Vale, petits agricultors, ja estem aquí on el plató, anem a entrar. Si us soc sincer, us dic una miqueta d'experiències d'ara. No he gravat durant els altres programes que he estat perquè anava nerviós, però avui no. A veure, ja estem aquí, ara estem aquí en aquests temps abans de començar a preparar-nos per gravar. Hola, jo soc la Clara. Hola. Doncs això, jo us aniré explicant i a veure què passa avui. Tu, què li diries? Aquí una diva, a la Carla, de fa un mes. Quan va començar aquest projecte? Tranquil·la, tranquil·la. La teva ment s'entrenarà i podràs memoritzar paràgrafs sencers. Que no es preocupi, que no pateixi tant. Que s'ocorri i que ho intenti disfrutar. Que no sabria el que li vindria a sobre. Però perquè ha sigut estar en una zona zero de confort. O sigui, he sortit per complet i he viscut una experiència superguai, he conegut a gent superguai. Que hagués durat més, poder, no? De fa un mes. Que s'hagués currat més els vídeos perquè es va currar els altres i en la presentació no. I era el que comptava més. No s'agobin amb els exàmens, que ho poden combinar perfectament amb el programa i a seguir endavant. I a vivir la vida. Sí. Vale, aquí estem amb la Marta, la qual ella i jo som best friends forever i sempre ha estat aquí, és qui ens ha ajudat i tot el que li demanàvem ens ho feia, que sí? Li demanàvem porta'ns un gelat i ens el portava. Dos els hi portava. Exacte, deia, vés-me a fer una foto a la Sagrada Família i ens la feia. Anava també, sí. Tot el que li demanàvem ens ho feia. És una persona encantadora, ha fet que el nostre pas pel programa fos el millor. Ai, una abraçada, que bo. Ara ho dic de veritat, jo no menteixo, que no menteixo. No m'entenc, no es m'entén. I gent com ella fa que aquest programa valgui molt la pena. Ploraré al final, de veritat. Plorava molt bé per cotes. Ja, però no cal d'això. Per què, companya? Per què no, company? Tu has après? Amb els meus vídeos? Tu has vist els meus vídeos? Jo he après molt amb els teus vídeos. Has après a fer una patata. He après a fer una patata. La pots fer si vols a casa teva. Abans ens has explicat com fas tu les olives. Exacte, t'ho he explicat fora de càmeres. I faràs una patata a casa? Faré 2 patates a casa. A què me l'enviaràs? Òbviament que te l'enviaré. Perquè, gent, aquest vídeo crec que ho he dit poc. El meu Instagram és aquest, lo de Burot, per si em voleu seguir. Seguiu-lo. Tu mires els meus vídeos? Jo miro els seus vídeos. Clar que miro els seus vídeos. Tu ets la meva fan número 1. Soc la teva fan super número 1. Home! Exacte. O sigui, tu abans que jo entrés a aquest programa em miraves. I jo el coneixia, clar que el coneixia. Jo els coneixia a tots, els coneixia. Jo no pujava vídeos abans d'entrar a aquest programa, però ja em coneixia. Jo el coneixia, vale? Ell penjava 500 vídeos i jo els veia, cada un 500 vídeos imaginaris, però ella em veia. Jo el veia. Gent com aquesta, el programa val la pena. Ai, que mono! Està estudiant, cosa que jo no... Petits agricultors heu d'estudiar. Jo no ho faig, però heu d'estudiar, petits agricultors. Deixem-la estudiar, deixem-la estudiar. Hem fat. Anem. Ei, què passa aquí? Què parlem? Res, això, que estàvem nerviosos, però no, en pla, és el que he dit, que més que nerviós estic feliç. No t'agrada parlar amb mi? M'encanta. Doncs me'n vaig. No, que a mi m'encanta parlar. Ara, en sèrio? Com estàs avui? Doncs estic nerviosa, però la veritat és que he disfrutat tant el procés que... Mira, endavant. conèixer gent com vosaltres val molt la pena. Jo també ho penso, com vosaltres. Tu, o sigui, ara, en sèrio, tu quin guany t'endús d'aquest programa? O sigui, Els amics. Els amics. De què t'agradaria gravar un vídeo amb mi? Vinga, anem cap a dins. Tipo d'alguna granja, perquè jo sóc molt així. Però tu tens granja? Mira, les botes cowboy. Tu tens granja o no? Clar, la meva família és pagesa. Pues
anem un dia... Però tu no has vist els meus vídeos? Que agafo ous de gallines... Anem un dia a la teva granja i me l'ensenyes. Va, fem qui té la millor granja. Saps per què jo he guanyat? Perquè a mi, primer de tot, jo vaig presentar un càsting. Totalment. I et van agafar? I em van agafar. I a mi, quan em truquen i em diuen estàs dins? Jo aquell dia vaig plorar. Ai, Raina! I jo vaig plorar el dia que em truquen i em diuen no, és que volem divendres fer una entrevista. I dic, I quan jo entro per primer cop en aquell plató dic, un agricultor que no ha pujat un TikTok en si bé i no sap ni com es puja, està a punt de participar en un programa I vas arribar lluny. Vam arribar lluny. Vam arribar lluny. Al final... A tope amb els petits pobles. Ja hem guanyat o no? Ja hem guanyat. A tope amb els petits pobles. Hem guanyat ja o no? Sí, clar que hem guanyat. Com et veus avui? Creus que anirà bé? M'ho estàs preguntant a mi? Sí. Jo crec que anirà perfecte, però fins l'últim moment no acabarem de saber aquest perfecte què vol dir. La confiança és l'últim que es perd. Què li dediquem? Dediquem aquest vídeo a la millor persona del món, al Rai, que l'estimem. Que el trobem a faltar. El trobem a faltar, el Rai, és el millor. A veure, quina pregunta em voleu fer, companys? Vale, si poguessis ser un animal, quin series? Bona pregunta. Un cavall. 100%. 100% perquè fan el que li rota i corren molt. Jo seria un ànec. Perquè un ànec pot nedar, pot Vale. volar, Jo seria un gos. Qui creus de veritat que hauria de guanyar l'influencer? És un secret, Jo crec. Espera que ho pensi. Fora, que això és un secret. És a dir, un secret de... Ara ja m'ho... I no ho dic de broma. És en sèrio? Vols? Fem un spoiler? La gent ja ho haurà vist, però no ho has vist. Vale. Tu veuràs? Jo estic repescat o no? Vale. Has de veure el vídeo 13. El vídeo 13? Sí. El teu? El meu 13. Sortiràs, o sigui, el meu... Ei, petits agricultors, sóc el Rai del futur, editant ara mateix el vídeo, i em vaig oblidar de dir que aquest vídeo la idea és fer-lo amb 2 parts. Ara heu vist el que ha sigut la primera part, una miqueta... un tastet, un vídeo que ha quedat una miqueta llarg, que són uns 8 minuts de vídeo. I ara, la setmana que ve, us haureu d'esperar una setmaneta, tindreu la part 2. A la part 2 ja us dic que ja la tinc editada també i dura una miqueta més encara. Per a la part 2 ja parlem amb molta més gent encara, fem moltes més preguntes i a mi la part 2 la vegada m'ha agradat més. L'únic que aquest vídeo tampoc volia que es fes llarg i tampoc he tingut tant temps d'editar, així que la part primera, que és aquesta, teniu un tastet del què es vindrà a la part 2, així que espero que hagueu disfrutat aquest vídeo i avui no hi ha petits agricultors perquè això és un vídeo en 2 parts. En el segon vídeo, tranquils, que hi ha un petits agricultors molt però molt xulo, així que ens veiem la següent setmana.